És lluna nova, les ones del mar són la banda sonora. Em dic Willy 11 però no estic sec, encara que a vegades begui vi amb el bec. El que trec és RAP, entra com un mantra dins la ment. La caixa es clava com un espatec, expert en moviments lèxics des del subconscient. Somiant despert em sento ple, tot i saber que hi ha falta de nutrients i massa internet. Per això aporto rimes com CBD, per baixar la inflamació d'aquests governs. Mirem a dalt, veiem el cel, està ennuvolat o amb línies de chemtrails, avionetes de paper que puc percebre, helicòpters com libèl·lules tocant gratacels, avions de viatgers, uranetes viatjant pel temps, fulles dels arbres que ballen quan el vent és l'instrument. Diversos colors es formen a l'horitzó mentre la terra gira sense perdre el seu eix. Ciutats de color beix, la paleta on els artistes suquen els seus pinzells són les portes de la percepció. This is the end. En el pentagrama no sóc una gema, sóc una gamma de colors que es manifesta. S'expandeix la consciència i l'inconscient es projecta en un fons negre. Pot ser una tempesta o una festa. Els núvols canviant de forma formant figuretes i explicant històries que puc entendre. Les branques dels arbres s'interconnecten com els cromosomes de l'ADN. Cadascú és un mandala que es torna palpable quan la gent es troba i es connecta. La música m'ensenya perquè és la mestressa, com la lluna que s'emplena per fer possible els cicles de la naturalesa. Contemplant un llac un vespre de primavera, la lluna és il·luminada des de milles de distància, tot i així veiem com és vermella. Estic amb l'Ivan veient les aures del bosc que abraça l'aigua, calmant la nostra essència per haver estat tapada pels caimans d'aquest sistema social, quan massa velocitat inflant el nostre talismà que és l'amistat. Com un xaman reconnectant amb les estrelles, tot és neutre per ser interpretat per l'intel·lecte, acompanyats per la unitat que pinta obres espectaculars per admirar el concepte de bellesa. No es tracta d'autoritat, sinó de respecte, perquè la creativitat s'expressi en un poema on cada síl·laba és important per poder volar amb llibertat, sent dignes de respirar l'existència. Tancant els ulls per viatjar, infinites possibilitats de dibuixar-me amb aquarel·les. I atenció per començar a obrir les ales, deixar-me morir no és fàcil si el cor encara batega. Les harmonies guien aquest nou temps i espai on no hi ha rellotge ni tic-tac. Estic buit veient un buit on parts de mi em parlen, no sóc res més que geometria sagrada. I talk to the wind, al costat d'un riu torno a bussejar dins del ventre de la mare. Tot és bonic perquè està unit, només fluir com les bombolles per l'aigua. Entre la nit i el dia surten llàgrimes. Per retornar que estic viu agafo el mic i dono les gràcies. Ara sóc u creant camí fora del niu, tot i que hi torno dins quan compartim el nostre amor amb els altres. No,